cicle planetari del carboni. Perdó, si esperaven que passés alguna cosa, ja està. Això era el cicle del carboni. Tot organisme vivent forma part del cicle del carboni. Tot el món és ple de carboni. La majoria atrapat en les roques per sempre. Però n'hi ha milers de milions de tones que es mouen lliurement en forma de gas. Diòxid de carboni, un gas hivernacle. Per exemple, cada primavera, les plantes n'aspiren per créixer millor. I després, a la tardor, n'alliberen en forma de fulles mortes que es podreixen i tornen el gas a l'atmosfera. La clau de tot el procés és allà baix. La quantitat de diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera la regulen els oceans. Sempre que n'hi ha un petit excés, l'absorbeixen. I així mantenen estable el cicle del carboni. Li mantenien abans de la revolució industrial i l'estil de vida que va crear. El 1950, quan la publicitat elevava el consumisme i l'era de l'electricitat que l'impulsava, les fonts d'energia bàsiques, els camps de petroli, les mines de carbó i els boscos semblaven inesgotables i les van continuar explotant com si fos així. El 1957, aquest estil de vida alliberava a l'atmosfera gasos hivernacle com el diòxid de carbó, òxid nítric, CFC i metà a un ritme de 5.000 milions de tones anuals. I ningú sabia el que passava. Però estaven a punt de saber-ho. Va ser en aquesta estació meteorològica a 3.300 metres, al vessant del volcà hawaià Mauna Loa, on van descobrir el que passava. En aquell temps s'analitzaven testimonis de gel extrets del casquet polar. Aquests testimonis contenien bombolles d'aire atrapades en la neu que s'acumulava any rere any en les capes de gel, un registre atmosfèric anual. I ja tenien 160.000 anys enregistrats. Van analitzar l'aire de les bombolles i van obtenir això. Al llarg de milers d'anys, aquí tenim el diòxid de carboni de color negre pujant i baixant, i aquí, de color blau, l'augment de temperatura que té pràcticament el mateix perfil. I mirin això, aquests dos nivells units de la mateixa manera en el mateix període al nivell de metà. Ho veuen? Des d'aquí, al mig del Pacífic, lluny de la pol·lució industrial, el 1958 van començar a mesurar la quantitat de diòxid de carboni en l'atmosfera moderna i van obtenir això. Baixa a la primavera i puja a la tardor. Primavera, tardor, primavera, tardor. Recorden les plantes? Però mirin la tendència general, amunt. Aquest excés és de l'home. Els oceans no el poden absorbir. I al mateix temps, mirin els nivells de metà i un altre gas hivernacle, el CFC. I mirin això. Un augment de temperatura global en els 100 últims anys. No cal ser cap llicenciat. Sobretot si ens mirem dues tendències més. La d'emissió de combustibles i la de la deforestació. Cap de les dues coses anava cap avall. Els científics van deixar els gràfics i van agafar l'agenda per organitzar conferències. Any 70, canvis al clima. 72, medi ambient. 74, la capa d'ozó. 76, els gasos hivernacle. Després hi van entrar els polítics. 1980, l'ONU. 81, la Casa Blanca. 83, l'Acadèmia Nacional. 85, l'ONU un altre cop. 86, nivells d'ozó. 87, el medi ambient.
88, una crida a l'acció. 89, una crida a l'acció. 90, un altre crit a l'acció. 91, un altre crit a l'acció. 1992, endevinin. I mentre n'anaven parlant, els informàtics creaven models d'ordinador de canvis de clima. Es dividia la superfície del planeta en uns 2.000 quadrats i l'atmosfera en 9 nivells. I a cada punt on s'unien aquestes 17.000 bosses d'aire es veia com podien interactuar les desenes de condicions climàtiques que variaven contínuament. Amb la gran quantitat de càlculs que s'havien de fer, agafant només 10 anys, un superordinador trigava 100 hores. I tot i així, els resultats eren molt elementals, i no tothom estava d'acord amb aquells resultats. L'objectiu d'aquells models era descobrir una cosa que nosaltres ja sabem. Quan s'arribaria a doblar la quantitat de gasos hivernacle a l'atmosfera i quan s'arribaria a un augment global de la temperatura mundial d'entre 10 i 15 graus. I això depenia de cada model d'ordinador diferent. 2030, 2050 o 2075. Però per molta gent aquella incertesa era insuficient. Hem d'investigar més, deien. Potser no arribarà a passar. I si passa, trigarà milers d'anys, com sempre triguen aquestes coses. Bé, com ja sabem, es van equivocar en això. El que ho va fer canviar tot va ser un descobriment inesperat en els testimonis de gel. Va ser com una història de detectius. Això és una secció d'un testimoni extret del casquet de Groenlàndia que hi és sempre, faci el temps que faci, i les bombolles d'aire atrapades en les capes anuals de gel, més antiga com més endintre, contenien tot el que hi havia a l'aire de Groenlàndia en aquell temps. Un grup de bombolles d'aquestes van revelar una cosa sobre el que provocaria el clima molt diferent del que havia provocat al llarg de la història el desenvolupament del llenguatge, el principi de la civilització, la desaparició de Micenes, l'ascensió i la caiguda de Roma, els víkings a Amèrica, la gran gelada medieval, tot plegat bestieses. En comparació amb el que els van dir les bombolles d'aquesta secció de gel. Ja he dit que les bombolles contenien l'aire atrapat d'aquell temps, o tot el que portava el vent. Fa 10.720 anys, quan això es va congelar, el vent del Canadà va començar a portar el pol·len d'una flor. I al llarg dels anys en va anar portant més. Al Canadà hi creixia una nova flor. El misteri era que no podia ser. Aquella flor requeria un fred extrem i després de l'última era glacial, el Canadà hauria hagut de ser massa càlid. Què havia passat, doncs? En les mateixes bombolles van trobar una altra pista. La composició de l'aire va confirmar una catastròfica caiguda de la temperatura. Però per què? La resposta a aquesta pregunta va venir d'un tipus d'investigació molt diferent sobre el funcionament dels oceans. Perquè van descobrir que són els que controlen el clima. Mirin això. Aquí tenim el corrent del Golf. Flueix per la superfície, calent perquè ve dels tròpics i va cap al nord de l'Atlàntic. A Islàndia, els vents fan evaporar molta aigua del corrent i l'aigua queda més salada. L'aigua salada pesa més i s'enfonsa 19.000 milions de litres per segon al fons de l'Atlàntic. Aleshores flueix cap al sud i forma un riu subaquàtic 20 vegades més gran que tots els rius del món. Després cap a l'est i cap al nord del Pacífic, on xoca amb els continents i torna a la superfície. Gira cap al sud i torna una altra vegada cap als tròpics, on es torna a convertir en el càlid corrent del Golf. A aquest punt, aquí, al nord de l'Atlàntic, on l'evaporació fa que l'aigua quedi més salada i s'enfonsi, és el punt clau. Posem que l'aigua salada no s'enfonsés. S'acabaria el càlid corrent del Golf. I sense el càlid corrent del Golf, la temperatura d'aquí dalt baixaria de cop. La capa de gel s'estendria i això tindria conseqüències mundials, com va passar fa 10.000 anys. Però perquè el corrent del Golf no s'enfonsés, hauria de ser menys salat. I què pot provocar una cosa així